Com cada any, hem celebrat el Dia d'Europa fent un repàs a l'agenda europea amb 8 eurodiputats catalans en un debat al Paranimf de l'edifici històric de la Universitat de Barcelona. El rector de la UB, Didac Ramírez, va introduir l'acte recordant els vincles entre la universitat i el projecte europeu. Els valors que impregnen la que hagués hagut de ser la Constitució Europea són els valors que impregnen també aquesta universitat. La periodista Silvia Coppolo va moderar un debat cordial i distès entre els diputats que hi van participar. Avui volem veure què aporta la Unió Europea a les persones, quines possibilitats ofereix Europa als joves i veure també com a tercer punt el paper de les universitats en la construcció de la identitat europea. El programa Erasmus és una cosa molt concreta que hem fet i si puc posar un granet de sorra, jo estava en aquesta comissió i vaig ser un dels que vam lluitar per aconseguir aquest augment important dintre del pressupost. Perquè només si som capaços d'anar ampliant com taca d'oli aquesta concepció de pau fonamentada en creixement econòmic, en estat del benestar, en polítiques de solidaritat, som capaços, tindrem les eines per lluitar contra drames com els que s'estan produint a l'est i sobretot al sud. Avui és el dia d'honorar la idea d'Europa, la tolerància, el futur en comú, el present en comú i conjurar una sèrie d'amenaces que són les amenaces contra la llibertat i contra el coneixement. Quan es parla d'Europa no es parla d'un mapa o d'un tros al món, es parla d'una idea, no? La voluntat de construir un espai d'estabilitat, de drets, de llibertats compartits. La millor forma de construir Europa, la millor forma de que els joves recuperin la credibilitat en les institucions europees és que coneguin una política orientada a resoldre la connexió, formació, treball a Catalunya. Europa no podia néixer si no era perquè els estats s'hi posaven bé, però això ha de canviar. Els estats han d'anar fent, han de deixar pas a unes polítiques europees que siguin de debò europees, no simplement estatals. És una zona de lliure circulació, de llibertat de moviments, de persones, però també de mercaderies, de capitals, de serveis, i sobretot el que sí que és la Unió Europea és un espai que vol compartir bones pràctiques. Tenim una gent jove que cada cop té més precarietat, que ja no va d'un país a un altre a la Unió Europea per disfrutar o per estudiar, sinó perquè ha d'emigrar perquè no té feina. A molts països es troben, i l'altre dia vam tenir uns estudiants de l'estat que estan visquent a Bèlgica, doncs amb traves. Finalitzat el debat, el cor de la UB va interpretar l'himne d'Europa i va cloure amb l'himne acadèmic Gaudeamus.